Comença tu. No, tu. No, tu. No, tu. Sisplau. Comença, vinga. Al principi, quan me desperto, és com, quin rotllo, però després quan vaig a l'escola és com molt divertit i que me sento molt bé, és com la meva segona casa. Els profes, els alumnes, la família que vam ajuntar tots els 12 anys que vam estar a l'escola, no sé, els trobo molt a faltar. Que és com molt sociable i quan ve algú nou, amb tot el carinyo, pues l'acceptem. Hi havia moltes alumnes de diferents països i això. Perquè a l'escola Saavedra hi ha molta varietat de nens, per exemple, de Marroc, d'Àfrica. Som molt diversos i per això vam fer aquesta foto per demostrar que tots som iguals. Marroc, Índia, Argentina, Colòmbia. M'agrada anar a l'escola amb gent d'altres països perquè al final tots som amics, tots estudiem junts, tots som humans. Aviam, si us puc ajudar. A mi m'agrada molt la tecnologia, m'agrada molt jugar a futbol també. Bé, i també m'agrada també els pastissos. M'agraden les mates i m'agrada estar amb els meus amics. M'agrada llegir perquè és com estàs tranquil·let, és com si estiguis a la platja. A mi m'agraden les bombolles. A mi també. I aquí al fin de curs ens havien regalat bombolles perquè com era fin de curs. M'agrada estar amb els meus amics per jugar perquè a vegades no el podem veure en persona. Va sortir el Covid i primer va tenir que haver una pandèmia. I vam anar a casa 112 dies. No et vas comptar, No, me'ls va dir la meva mare. Em fa molta il·lusió poder vindre a aprendre amb els amics, amb els professors. Els professors són molt macos i sempre es fan bromes, però també aprenem molt bé. Aprenem molt. Ens ensenyen rient i fent acudits, però a la vegada, quan han de ser durs, doncs ho són i també aprenem. I és molt divertit perquè aprens i a la vegada rius. És com un tipus de joc. És molt guai. Aquesta foto era quan vam fer com una... Cosa del soroll. Coses dels sorolls. Sí. Sí, és del soroll. Sí. Un fullet i una fada nos deien què teníem que fer. Una fada i també Un follet. Un follet, sí. Que el follet cada dia ens anava deixant coses per la classe i les havíem de provar com funcionava. La fada vivia en un parc d'atraccions i hi havia molt soroll i li agradava. I al follet no li agradava el soroll i estava al bosc. I llavors vam tenir que ajudar que convinguin els dos. Tu te'n recordes del bigot? Buah, sí. És la classe de la robòtica. I què hi feu? I funciona amb botons d'aquestes ovelles. Que són ovelles i tenen botons. Se'ns mou. Els bivots han sigut com el començament de la robòtica del col·le. Aquesta abella robot que va caminant per aquesta pista i pots llegar hasta aquí, hasta molts sitios. Que tu les donaves a un? Sí. Bueno, aquí com volies fer primer davant.
I també tenim un robot d'anglès que fa dibuixos molt bé i que parla d'anglès. Parla en anglès i dibuixa el que li has demanat, com aquesta foto que està dibuixant un gat. Diu cat i ho dibuixa. Aquí és el projecte de la llum. Hem anat a CaixaForum i hem vist com un senyor feia com llum. Que les taules de llum són taules normals que aquí tenen, a baix tenen llums i llavors és com si elles mateixes donin llum. I després juguem com coses transparentes, de colors. I per exemple, si posem un paper d'un color i la llum fa... Es veurà del color del paper. Ampolles de colors amb aigua i després posaven un altre bol i posaven llinternes i era com una discoteca. És com una discoteca. I aquesta és de nosaltres fent un volcà i sortia la lava. Aquest objecte és un dro que pots fer-ho volar amb les tablets. Me'n recordo quan a robòtica el fèiem volar i teníem que intentar, per exemple, que quan posàvem la mà que anessi per dalt. Hi ha molts drons per tot arreu. Hi ha per tota Catalunya, per tot el món. De controlar era molt difícil. Sí, controlar-los d'algú a l'aire perquè Estaven jo en nets. sempre com controlava els drons amb molta por que es caiguessin i com que costava una mica. Al davant, darrere, dreta o esquerda. A vegades es podia girar, no? A vegades es podia girar. Podries fer això, un front flick, així. A vegades es xocava amb les parets, però ho tornàvem a arreglar i... Si a les vostres escoles teniu uns drons, teniu que cuidar-lo molt. A mi m'agrada anar a l'hort perquè nosaltres estem en una ciutat i a la ciutat no podem plantar al carrer. A l'hort, plantar algunes verdures. Per collir les plantes, regar-les. Hem fet un forat amb el pal. I què van posar al forat? Flors. I també posar-li una miqueta d'aigua. Quan creixin, les collim i les cuinem pel menjador. Pastanagues, tomates, enciam, col, ceba. I aquí vam baixar a l'hort amb les tablets a fer fotos d'insectes. Marieta, on va trobar una aranya, ara no me'n recordo com es deia en català, però un saltamontes. Fulles, pinyes, cargolets. Vam veure també unes verdures que estaven en l'hort creixent amb els altres tipus de verdures. Estábamos haciendo una actividad fullat el atarro. Amb les tablets estaven fent fotos a les plantes i als animals. Animals. El porquet. La vaca. Hem menjat a la granja. Hem jugat a la granja. Hem anat a menjar el cavall. Sí, tenia molta gana. A cada classe l'ha tocat una bèstia del seguici i a quart li ha tocat el bou. La cucafera petitona Va vindre a la nostra escola. Va tirar caramels.
Per tots els nens i les nenes. Perquè som tarragonins i tarragonines. I tant. La Cucafé, el Drac, la Víboria, l'Àguila, tots. Pins. Punxes. Als. Foc. El llac. El Rat de Sant Rot. Vam fer com... Què vam fer? Aquí estàvem fent teatre del Sant Jordi Mariner. Feia moltes fotos de l'acte de Sant Jordi, de la princesa, del drac. Ella feia de la Maria, no? Sí. I jo feia de... No te'n recordes? No. De reina. Era una història de Sant Jordi, però és... Però no és. No és de Sant Jordi. Perquè hi ha un drac bo. Però tothom... Pensaven tothom que era malvat. Però és bo. Aquí estava descobrint una escultura. Un senyor a la plaça de la Font, no, A la Rambla. a la Rambla de A la veure Nova. l'escultura del Josep Virgili. Treballem al museu a vegades, hi ha exposicions que podem anar a veure. Me'n recordo quan érem més petits que vam intentar com fer-lo de Miró, però més petitet. Una luna. Un sol. I hem d'escriure el nostre nom del revés, ho pintàvem i ho enganxàvem al full. Amb cartró i celos vam fer un munt d'escultures entre tots i després vam agafar una capsa, ho vam juntar tot i va quedar una escultura. T'acordes que vam decidir que era un parc d'atraccions. Vam decidir amb vots i tots van posar a les seves personats, que és aquesta personeta, a la impressora 3D. La màquina no és un fil normal, com els de cosir. És un fil que és de plàstic i fa tot el que vulguis. Pots fer estrelles, triangles, de totes les formes. I nosaltres hem fet aquests personatges i els vam posar a enganxar. Jo el que vaig trobar molt xulo i molt impactant que no hem fet tots els anys ha sigut el projecte Magnet o la Fira Tecnològica. A primer no la vam poder fer pel Covid i a segon tampoc la vam poder fer. I a tercer la vam fer l'any passat i li vam canviar el nom a la Fira Tecnoart. Ho diem així perquè ens agrada l'art i la robòtica. Perquè el podem practicar i ensenyar-lo als pares i al públic. Invitàvem a tota la gent. Era com un imant. Un imant vol dir que enganxa coses, no? Doncs això era que enganxava persones a l'imant. I es tracta de que els pares, tothom pot venir a l'escola per veure el que fem. I també hi havia molts robots. Tenim un robot que es diu RoboFlash. El RoboFlash és el robot de l'escola que van fer els de sisè. Uns robots que feien pilla-pilla. Se li pot moure els braços, el cap i pot fer que camini. Eren coses tecnològiques, o sigui, que es feien digitalment o amb els dits. També hi ha jocs en la Fira Tecnoart, com per exemple el Toca-Boca o el Game Kids 4. I teníem tot el pati sense dels jocs. Hi havia pantalles gegants i fèiem les cacs
Un de Megadolón. Sí, que són les pantalles de l'escola que són molt grans i podies fer jocs, el Super Marco... Una que m'agradava molt va ser la cúpula de Leonardo. I era com enganxar pals, vam fer com un iglú de pals i ens vam ficar a dintre, va ser molt divertit. Jo no la puc fer sol. Necessito el Marc, la Génesis, altra gent, perquè m'ajudin a muntar-la. Jo vaig ser un dels entrevistadors i vam entrevistar al alcalde, sí, a l'alcalde. I entrevistàvem a les persones per preguntar-los què feien, si els agradava. L'entrevistàvem a l'alcalde de Tarragona. Yo estaba nerviosa, aunque no le estaba entrevistando. També hem, per exemple, cantat una cançó del nostre país i Marroc. El van cantar de cançons d'Àfrica. Sí, d'Àfrica i també de Marroc. Sí. I quan els nens de l'escola Saavedra van veure i es van divertir, es van posar contents. Van vindre molta gent. Aunque no la coneixem, la vam deixar per fer amics. Perquè així tindríem molts amics i ens coneixem. I així les encontraríem per totes les parts i jugaríem amb ells. Perquè era molt xulo. Era molt perfecte. Sí. L'escola Saavedra és guai. L'escola Saavedra és fantàstic. I també és molt especial. L'escola és per aprendre i divertir-se. Ja està.